Doncs aquest és una miqueta del que parlarem, no? Qui som, què és la xarxa Natura, per què és important l'espai on realitzem l'estudi a nivell de xarxa Natura, els resultats que hem obtingut durant l'any passat, el 2022, i què podeu fer si voleu col·laborar amb nosaltres. Suposo que tots ens coneixeu, però Cetàcia és una associació que va néixer l'any 2013, és una associació sense ànim de lucre, autofinançada i autogestionada i que tenim com a finalitat dur a terme projectes de recerca, divulgació i educació, no? Per conscienciar a través de les sortides, dels estudis que fem, dels resultats que anem obtenint, de les publicacions que anem fent, sobre la importància que té la fauna marina i quina fauna marina tenim al nostre entorn, no? Perquè ens trobem molt sovint que aquesta fauna és força desconeguda pel públic general, ja que el mar no és un lloc fàcilment accessible per tothom. Com a objectiu que tenim, nosaltres pensem que si tothom coneix aquesta fauna i generem consciència de la seva importància i podem mostrar a tothom el que hi ha aquí, no? Afavorirem que es duguin a termes mesures de conservació i de mica en mica anar millorant aquests espais perquè siguin l'hàbitat de tot el que hi ha hagut fins ara i així ho continuï sent. Com ens organitzem? Tenim 3 àrees dins de Cetàcia. La primera seria recerca, que s'encarrega més de dur a terme tota la part dels estudis, de coordinar totes les accions científiques que anem fent, no? Tota la recollida de dades, d'ordenar aquesta, de treure els resultats, d'escriure els informes, de presentar-ho on cal. I això és el que es dediquen. Després tindríem l'àrea de comunicació, que el que és la seva feina al final és fer la divulgació de tot el que anem obtenint de dades i de tot allò que creiem que té un valor a mostrar i que pot aportar idees que ajudin a conservar el litoral català i sobretot els cetacis, que és en el que estem més centrats, des de comunicació els companys es dediquen a fer que arribi al màxim número de gent. I per altra banda tenim l'àrea d'educació, on ens dediquem a fer xerrades, ens dediquem a anar a escoles i fer activitats, duem a terme cursos per gent que es dedica més al tema o gent que no té per què dedicar-se al món de la conservació marina, però que sí que està interessada en poder conèixer una miqueta més aquest món, no? I sempre ens agrada posar aquesta frase que surt a la diapositiva, no? De només protegim allò que estimem i només estimem allò que coneixem. Per tant, la nostra missió, com hem dit abans, no? És donar a conèixer tot el valor que té aquesta fauna marina i com l'hem de conservar a la màxima població perquè així aconseguirem que es protegeixi. Durant les nostres sortides ens hem adonat de que hi ha un gran desconeixement ja no sobre l'existència de cetacis, potser sí que molta gent ha sentit a parlar de que hi ha dofins o en algun viatge tornant de Balears en vaixell ha pogut veure dofins, però el que sí que ens trobem és una desconeixença enorme sobre quines són aquestes espècies, on les podem trobar, com es relacionen entre elles. I això és el que ens trobem molt sovint en les sortides que fem, pensem que en gent que no ve ni a les sortides, que potser no té un interès en tot això dels ecosistemes marins, la desconeixença és encara molt més gran. A més, nosaltres lògicament estem molt en contra del captiveri de cetacis i d'altres animals, no? En zoològics o en aquaris, i volem ser una alternativa per apropar aquests animals a les persones, però que a més no només apropar-los, sinó que puguin veure'ls en el lloc on viuen fent les coses que com a espècie els hi toca fer, no? Al final, quan un animal es troba en captivitat, el seu comportament no és el que faria a la natura. I el que fem és facilitar dades de forma pública a través de l'informe el publiquem cada any, l'enviem al ministeri corresponent, col·laborem amb altres associacions que es dediquen a fer una feina semblant per
poder posar aquestes dades que nosaltres a través de les nostres sortides aconseguim doncs a l'abast de la comunitat científica i així entre tots poder generar una xarxa cada vegada més potent que ajudi a conservar tots aquests ecosistemes marins. Com a projectes centrals o transversals que tenim a l'associació podem dir tres, no? El primer és el projecte de fotoidentificació de cetacis, on també estaria inclòs aquest de la megafauna del Garraf i la importància que té la xarxa Natura 2000 per la seva conservació. És un projecte que es basa en la tècnica de la fotoidentificació i bueno, ens permet obtenir dades sobre la presència de cetacis, sobre els grups de cetacis que hi ha, els individus que hi ha, i així pues, anar proposant anar proposant mesures de conservació per a aquestes espècies. Després tenim un projecte que es diu Amics del Mar, que una miqueta la idea vindria a ser el mateix, no? Obtenir dades sobre cetacis, però no les obtenim nosaltres directament en les nostres sortides, sinó que gent que pugui tenir una embarcació recreativa o inclús pescadors o gent que es dedica al món del submarinisme, quan veuen algun cetaci, doncs nosaltres li demanem si poden geolocalitzar la posició on l'han trobat, si poden fer alguna fotografia per nosaltres després poder confirmar que l'espècie que ens diuen que han vist doncs és aquella, i a través d'aquestes fotos i d'aquestes dades doncs poder fer un mapa encara més gran sobre la presència de cetacis al litoral català. I per últim, i el projecte més nou, tot i que ja té uns anys també, és el projecte de plomes al mar. Bueno, ja ho sabíem, no? que al mar hi ha naus marines i la importància que tenen i bueno, l'estat de conservació en el que es troben catalogades, però des de fa uns anys doncs, venim recollint també durant les nostres sortides moltes dades sobre les espècies que anem trobant. Vale, el vídeo la idea és no passar-lo perquè a través del Teams no es veia gaire bé i a més és una miqueta llarg, així que continuarem explicant què és la xarxa Natura 2000, que és els espais on estem fent el nostre estudi i el projecte de megafauna del Garraf doncs es troben situats dins de la xarxa Natura 2000. Què és la xarxa Natura 2000? Doncs la xarxa Natura 2000 és una red ecològica europea, no? Una sèrie de llocs que s'han declarat com a xarxa Natura 2000 i que declarar-los xarxa Natura 2000 té com a objectiu afavorir la diversitat biològica i conservar-la. I com ho fan això? Doncs a través de dues maneres. Alguns d'aquests espais el que fan és protegir l'hàbitat i d'altres espais el que està establert és la protecció d'espècies. De fet, a la zona d'estudi que tenim nosaltres, ara ho veurem, hi ha dos espais de xarxa Natura, un que té totes dues mesures de protecció, tant d'hàbitat com d'espècies, i un altre que només té la directiva d'espècies. Mireu. Aquí podeu veure, és un mapa on es veuen tots els espais de Natura 2000 que hi ha a Catalunya. Com veieu, en l'interior sí que anem trobant forces espais, en total hi ha 117, però si ens fixem en el litoral, tots sabem que el Cap de Creus, no?, que és un dels espais marins que forma part de la xarxa Natura 2000, doncs ja és un parc natural i té perquè té una importància ecològica que val la pena declarar-ho parc natural, i en el Delta de l'Ebre passa el mateix. Doncs, com a sorprenent, no?, és que la zona més humanitzada de Catalunya, que seria des del Maresme fins una miqueta passat Garraf, potser ja Baix Penedès, doncs és una zona d'importància per a moltes aus marines i altres espècies que viuen al mar i per tant també l'han declarat xarxa Natura 2000, tot i ser un espai molt antropitzat. El primer espai que podem trobar com a xarxa Natura 2000 en el litoral central català, en la nostra zona d'estudi concretament, està molt enganxat a la costa i
és el que té les dues directives, tant la protecció de l'hàbitat com la protecció de les espècies. Quan diem protecció de les espècies, si us interessa el tema i busqueu dins del web de Xarxa Natura 2000, busqueu la zona de Garraf, ja veureu que no és que protegeixi totes les espècies que hi viuen. Ells fan un llistat d'espècies d'interès a protegir. El que passa és que quan protegim i proposem mesures per protegir aquestes espècies, de rebote, no? Estem protegint tot el que hi viu allà. Aleshores, quines espècies surten dins d'aquesta directiva a la zona de la costa del Garraf? Doncs trobem 18 espècies en total, que són 18 espècies d'aus, de les quals 10 són aus marines, les altres són aus que no tenen per què estar associades a la vida al mar. De fet, la majoria de les altres espècies no van mai al mar, però també trobem altres espècies com un cetaci, diferents rèptils, del qual un és una tortuga marina, un invertebrat i un peix que és el fartet. El peix, el fartet, no sé si el coneixeu, no és un animal que viu al mar, sinó és un peix d'aigua dolça. Per tant, que a nosaltres ens interessi a la nostra zona d'estudi i com a espècies marines, doncs serien en total 12. 10 aus, un cetaci i una tortuga. L'altra part, que és Xarxa Natura 2000, l'altra zona, com veieu, començaria ben bé on acaba l'altra, però cap al nord sí que s'allarga una miqueta més i torna a tocar costa. Aquesta és una zona CEPA, és una zona d'especial protecció per a les aus. Són 16 espècies que es mencionen, de les quals 15 són marines, però es vetlla per la protecció de les aus, no té la categoria de protecció d'hàbitats també. En aquest mapa podeu veure la nostra àrea d'estudi amb les àrees protegides per la xarxa Natura 2000. Com veieu, surten 4 franges, per dir-ho d'alguna manera, marcades en vermell. Això són canons submarins, que són el que nosaltres utilitzem, per dir-ho d'alguna manera, o hem fet servir per dir: ei, aquest lloc és un bon lloc de zona d'estudi perquè segurament hi ha cetacis. Per què pensem això? Doncs perquè hi ha un seguit de cetacis, que ara veurem quins són, que la seva vida està associada a les grans profunditats, no? I a la que trobem els canyons submarins, doncs són llocs on ràpidament arribem a grans profunditats i són un bon hàbitat per a aquestes espècies. Hi ha canons submarins a tota Catalunya, no només davant del Garraf. El que sí que trobem és que la zona de Garraf és una de les zones on estan més a prop de la costa. No és la que estan més a prop de tota Catalunya, perquè a Blanes i al Cap de Creus potser estan a menys milles de la costa, però al Garraf les tenim a una distància que amb les nostres sortides, la tipologia de sortides científiques que fem en una jornada de treball, ens permet arribar fins als canons, repassar-los, recórrer-los i anar buscant les espècies que estudiem. Doncs quines espècies hi trobem i que per nosaltres són importants i que formen part del nostre estudi? Al Mediterrani català, com a espècies residents, per dir-ho d'alguna manera, perquè a vegades apareix alguna espècie que no està directament vinculada al nostre territori, però pot passar, doncs tenim 8, un misticet i 7 odontossets. El misticet és el rorqual comú, que, així ràpidament, és el segon animal més gran del món, però també tenim 7 odontossets, entre els quals està el catxalot, que és el depredador més gran del món. La resta són el dofí llistat, que és el més comú, el dofí comú, que no és massa comú a la nostra zona, el dofí mular, que seria l'únic que està més associat a la zona costera i no caldria arribar als canons per poder observar-lo, el cap d'olla negra, que tot i que l'hem vist a la zona no és el més freqüent de trobar, el cap d'olla gris, del qual duem a terme la fotoidentificació i sí que tenim forces avistaments i individus catalogats, i el sífid de Cuvier,
que tampoc és un animal fàcil de veure, tot i que tenim algunes dades i el anem trobant cada temporada alguna vegada. Com a espècies interessants a conèixer, que també formen part de l'estudi i que no són cetacis, doncs tindríem el gavot i el fraret, que són dos aus marines que ens visiten durant l'hivern i que són molt apreciades dins del món ornitològic, no? Per la seva raresa a la costa catalana. De fet, el gavot és un animal difícil de veure a Catalunya, però aquest any hem tingut no sé si ho sabíeu, l'episodi de temporal a l'Atlàntic i han entrat molts gavots, alguns força dèbils i els han anat trobant a platges, però bueno, si a algú li interessa veure gavots, potser és un bon moment per apropar-se a diferents ports de Catalunya i dins del port es poden arribar a veure. Després tenim la gavina corsa, que bueno, és un animal que va arribar a estar catalogat com a vulnerable, però les seves poblacions s'han anat en augment, però és un animal interessant per l'estudi. Els dos cormarins, el cormarí gros que ens visita durant l'hivern i el cormarí emplomallat que utilitza la costa catalana per reproduir-se, el mascarell, que també és un au hivernant i que quan arriba la calor, igual que el fraret i el gavot, se'n va cap a zones més septentrionals d'Europa. Tenim 3 espècies de baldriga, la baldriga mediterrània, la baldriga balear, que és l'au més amenaçada d'Europa, catalogada en perill crític d'extinció, i és una au que durant les nostres sortides l'observem amb molta freqüència perquè es valora que la zona de Garraf és una zona important per a elles. La baldriga cendrosa, que és una baldriga una miqueta més gran que la mediterrània i la balear. La tortuga careta, que fins ara es deia babaua, però ara es diu careta, que és la tortuga que quan surt una notícia de que una tortuga ha arribat al litoral català, a una platja de Calafell o a una platja de Comarruga o al Delta de l'Ebre a nidificar, doncs sempre és la tortuga careta, o animals com el peix lluna, que tot i poder veure'l tot l'any, en certs períodes de l'any, com el mes de juny, s'observen en força quantitat. Com duem a terme aquest estudi i el projecte de megafauna del Garraf? Doncs, a través de diferents sortides de mostreig. Anem fent sortides quan les condicions meteorològiques ens són favorables per poder trobar cetacis i aleshores, duem a terme diferents coses quan estem fent les sortides. Prenem dades ambientals i en el moment que observem alguna espècie d'interès, és a dir, qualsevol au, qualsevol peix o rèptil com les tortugues o els cetacis, doncs també geolocalitzem i omplim una sèrie de dades que després ens serveixen per l'estudi que duem a terme. Com a material utilitzat per fer el projecte, el velè que utilitzem, l'Alcyon normalment, les càmeres fotogràfiques que utilitzen els fotògrafs per poder realitzar les fotografies a les aletes i després poder fer la fotoidentificació, tots els diferents fulls de dades que anem omplint durant la sortida i el GPS, que ens serveix per geolocalitzar els diferents punts que ens interessa marcar i anar fent un track de tota la ruta que hem anat seguint. Ara en Ricard, que ell està a recerca, passarà a explicar-vos una miqueta els resultats d'aquest 2022. Molt bé, bona tarda a tothom, moltes gràcies per assistir. Suposo que em sentiu i seguiu veient bé la presentació. Si em passes, Carlos, sisplau. Com bé comentava el Carlos, al llarg d'aquestes sortides, que durant el 2022 n'hem fet 149, han implicat unes 500 hores aproximadament de navegació. Com podeu veure en aquests gràfics, això ha suposat també en la línia que ja portàvem el 2021 un augment comparat amb tots els altres anys històrics de l'associació. L'any passat, 2021, vam duplicar pràcticament tot el que estàvem fent i aquest any hem pogut mantenir aquesta línia i tot l'esforç que això suposa. Totes aquestes 500 hores impliquen al final més de 4.500 quilòmetres recorreguts. D'acord? Si seguim avançant,
Tot això serien les observacions que hem fet al llarg d'aquest 2022. D'acord? Penseu que tenim d'aquestes 40 llargues sortides que fem, hi ha algunes sortides que podem fer 8, 9 albiraments i hi ha altres que en fem un o amb molt poquetes, però passa, no veiem res. D'acord? Hem fet aquests 166 albiraments en total de 8 espècies, que són aquelles 8 espècies que estan de manera regular al Mediterrani i les hem pogut constatar totes. Sí que és veritat que en tot aquest mapa, aquesta amalgama de punts, formes i colors, cal destacar els que estan marcats com unes creus negres, d'acord? Que és el capdoia negre. És una espècie que sabíem que estava, teníem registre que estava aquí a la zona del Garraf, gràcies també al projecte de Ciència Ciutadana, com el projecte Amics del Mar, ens havien arribat observacions d'aquests animals, però nosaltres no els havíem pogut enregistrar mai ni fer un seguiment mai en aquesta zona. Aquest any s'han fet diversos albiraments i a més és una espècie molt curiosa de poder seguir, ja que tenen unes interaccions socials molt interessants, són molt curiosos en les embarcacions i es poden extreure moltes conclusions. Després, també una dada remarcable és la presència del dofí molar, no? També molt relacionat amb aquesta xarxa Natura 2000 en la qual està involucrada el projecte. És l'espècie de cetaci que té la seva àrea de distribució en aquesta zona que afecta a la xarxa Natura 2000. Fixeu-vos, no? Carlos, tires a l'anterior, sisplau. Els punts verds els tenim dins d'aquestes formes geomètriques que representen la zona cepa i la zona LIC i coincideixen, fixem-nos, excepte alguns punts que estan fora, coincideixen amb les observacions de dofí molar. Gràcies a les zones LIC és on es protegeixen aquests dofins molars. Aleshores, podríem dir que la implementació d'aquesta mesura de protecció realment aquí seria útil, ja que realment coincideix el que volem protegir amb una de les espècies que volem protegir. També tenim, si anem avançant, tenim la presència del rorqual, que serà el següent. En aquest cas, és un animal que, si us hi fixeu, està distribuït a zones més properes a costa, però també el trobem a zones més allunyades, dins dels canyons, fora dels canyons submarins. Realment no presenta uns espais de distribució molt concrets. Per què és degut a això? Perquè és una espècie que trobem en un procés de migració. En un procés als quals arribaran ara febrer. Sempre tenim la primera observació als voltants de febrer. Es produeix el pic més fort març-abril, després torna a baixar la quantitat. I els tenim passant, diguem, fent el viatge de sud cap a nord, tot resseguint la costa est de la península Ibèrica per arribar al Golf de Lleó, al Mar de Ligúria. I llavors sí que és veritat que hi ha individus que es queden durant un període de temps, que s'alimenten aquí i es poden veure d'una manera regular, però tard o d'hora aquests animals marxen i no s'estan aquí un any sencer. Aquests animals a partir del juny, a molt trigar a juliol, ja no veiem els quals aquí a la zona del Garraf. I és per això que té aquesta àrea de distribució més heterogènia, per dir-ho d'alguna manera. I un altre interès que té la xarxa Natura 2000, conjuntament que integra aquesta zona CEPA i aquesta LIC, és la presència d'aus marines. Com veieu, aquestes figures de protecció estan molt properes a la costa. Llavors, un interès molt gran que tenim nosaltres és de cara, les aus marines que podem veure a la zona del Garraf, les tenim properes a la costa o les tenim llunyanes a costa? O quines espècies estan a prop i quines estan lluny? Perquè potser la figura de protecció CEPA vol protegir, invento, ara després ficarem alguns mapes, vol protegir la baldriga balear, però resulta que la baldriga balear la trobem allunyada de la costa. Aleshores no estaria ben implementada aquesta figura. Doncs una mica amb aquest objectiu ens interessa saber què passa amb els animals, amb les aus marines aquí. Penseu que enregistrem aus marines sobretot, però també acabem apuntant qualsevol espècie que veiem. Al final, en època de migració, tot el que és la costa est de la península Ibèrica és un canal migratori molt gran i també gràcies al relleu que tenim, no?, de la serralada litoral, i tot això fa que sigui una zona molt bona per poder veure rapinyaires també, que en veiem de manera regular, o ardeids o altres espècies de passeriformes,
migracions d'orenetes en veiem també, ara que començarà la primavera també en veiem. Hem fet pràcticament 3.000 observacions d'aus, parlem d'aus així en general, d'aproximadament unes 40 espècies diferents, i ara tractarem algunes en concret, no? I analitzarem una miqueta això que comentàvem, si realment aquesta xarxa Natura 2000 és útil per aquestes espècies o per unes altres. Comencem, abans el Carlos ho ha explicat, no? Que aquesta és la gavina corsa. És una gavina que fa uns anys estava molt més amenaçada del que ho està ara. Ara realment el que s'ha vist és que és una gavina que està començant a acostumar-se a criar a zones més urbanitzades, no? Més properes a les persones, per exemple als ports, i per tant ha arribat a criar al fòrum també, i per tant se li ha obert com un ventall d'espais on poder criar, i això ha fet que redueixi el seu grau d'amenaça. La veiem de manera bastant regular, i fixeu-vos que sí que és veritat que s'agrupen la majoria d'observacions properes a la costa, però també en veiem fora d'aquesta zona protegida. Perquè us feu una idea, no?, quines amenaces tenen aquests animals. El 2021 va ser, però perquè en siguem conscients, a través d'un palangre, que és un art de pesca que consisteix en un fil on hi pengen uns hams a major o menor profunditat, van poder rescatar diferents espècies d'aus marines. Entre elles hi havia una gavina corsa, dos gavines corses, vam treure una baldriga cendrosa, que en parlarem també, i una baldriga balear, que el Carlos abans n'ha parlat. Doncs, al final, no pots regular o no pots gestionar tots aquests espais ni saber com actuar amb la protecció d'uns animals o uns altres si no tens aquest registre de dades. D'acord? I és una gavina molt maca, semblant a aquest gavi argentat que tenim a les ciutats, però amb el bec vermell, que si us fixeu a la foto, i té a la punta una taca negra. Si avancem, aquí entrem amb els cormarins, que aquí sí que ens passa una cosa diferent a la gavina corsa. Fixeu-vos que totes les observacions que tenim gros, que és el saleta, estan properes a la costa. Al final, aquesta protecció cap a les aus en aquest sentit, d'acord? Tot i que els dos cormarins tenen una presència aquí al Garraf totalment diferent. El cormarí gros és una espècie hivernant, d'acord? Que aquí, a les zones de cria del nord d'Europa, fa fred, i el tenim hivernant a les zones dels penya-segats, al delta del Llobregat, aiguamolls, etc. Se'n troben abundantment, i a diferència del cormarí emplomallat, que és reproductor aquí a Catalunya. I el cormarí emplomallat, nosaltres al Garraf, el veiem sobretot a l'estiu. Clar, tot això també afecta moltíssim, perquè no és el mateix la presència d'embarcacions que tenim al Garraf ara als mesos d'hivern, que sortim a navegar al gener i estem potser a primera hora del matí a 3-4 graus, que a l'estiu. Té ciutats portuàries molt grans, estem a prop de Barcelona, estem a prop de Castelldefels, Sitges, Vilanova. Tot això fa que hi hagi un trànsit i un ús de tot aquest espai molt elevat. I al final, segurament aquestes espècies que tenen la seva presència més concentrada a l'estiu es veuran molt més afectat que les que visiten aquest espai només a l'hivern. Tenim la gavina capnegra, també. Fixeu-vos que aquí és una gavina que està considerada, té una presència molt més oceànica, no gaire a prop de costa. Sí que és veritat que quan hi ha temporals forts s'agrupen a prop de costa, fins i tot a les platges, per poder-se protegir una mica i després tornar mal endins, però realment les dades que nosaltres obteniu ens ho confirmen. Fixeu-vos que realment està bastant distribuït i no se'ns agrupen en aquesta zona verda pintada, que és la zona de la xarxa Natura 2000. És una gavina de mida més petitoneta, amb el cap negre, no van trigar gaire a ficar el nom, una gavina cap negra, i les ales totes blanques, a diferència d'una altra gavina que tenim aquí, que és la gavina vulgar. D'acord? Avancem. Aquí tenim el mascarell i també tenim dades molt interessants. On tenim la presència de mascarell? Fixeu-vos que un 90% d'aquest animal està present a la zona de la xarxa Natura 2000. D'acord? Com es distribueix al llarg de l'any? Ara, en època d'hivern, observem, el mascarell és una espècie
típicament hivernant, però sí que és veritat que hem pogut observar individus, sobretot joves, d'acord, que passen, no sabem si són els mateixos o són diferents, però observem individus joves que en mesos juny i juliol estan presents en aquest territori, d'acord? Però sempre, o gairebé sempre, els tenim a zones properes a la costa, d'acord? El que fa especial èmfasi en aquests espais de la xarxa Natura 2000. Avancem. I abans el Carlos us ha parlat, no?, de la baldriga balear. Què passa amb la baldriga balear? La baldriga balear és molt semblant a la baldriga mediterrània, d'acord? Fins fa uns anys fins i tot es consideraven la mateixa espècie. Què ha passat? Que amb estudis s'ha pogut constatar que són espècies totalment diferenciades i la baldriga balear és un endemisme de les Illes Balears. Quan parlo d'endemisme parlo d'una espècie única d'aquest espai. Això, juntament amb les amenaces que tenen les aus marines, la converteix amb l'espècie d'au marina més amenaçada del món. D'acord? Què passa? Són tan semblants que no sempre podem concretar quina espècie és, si la mediterrània o una balear. Llavors, quan no podem assegurar-lo, les agrupem. I en aquest mapa el que observeu són totes agrupades. Sí que és veritat que a la mesura del que podem fer fotos o que ens passen lo suficientment a prop, sí que les identifiquem. D'acord? Però per fer aquesta presentació hem optat per aquesta opció de presentar-ho tot junt. Fixeu-vos la gran agrupació d'observacions en aquesta taca verda, en aquesta xarxa Natura 2000, i el que li dona importància. Al final és un animal molt amenaçat, que contínuament les seves poblacions s'estan reduint, sobretot degut a l'impacte que té o les interaccions que tenen amb la pesca. Aprofiten molt els hams o el menjar que hi ha en els hams i, per tant, són víctimes una mica de pesca accidental, de captura accidental per la pesca de palangre i per altres mètodes de pesca. És una au petitoneta, no és gaire gran, però té un vol molt maco, tot volant arran de superfície i fins i tot pot tocar amb les ales la superfície del mar quan el mar està calmant. I una altra baldriga, aquesta sí que ja és molt més grossa, és la baldriga cendrosa, i en aquest cas fixeu-vos també com, tot i tenir una major presència de punts, d'aquests punts vermells a la zona de la xarxa Natura 2000, també en trobem fora. D'acord? Per tant, realment aquesta espècie, si també pateix una mica tot el tema de la captura accidental, per aquesta espècie, mesures que s'apliquin única i exclusivament a les zones properes a costa, doncs no serien molt eficaces, ja que també passa part del seu temps a zones més allunyades de la costa. I no només això, com comentava el Carlos, també apuntem dades d'altres espècies d'interès. Espècies que també estaven amenaçades, com la tortuga que veieu a la part superior dreta, és la tortuga papaua, que ara li han canviat el nom, és la tortuga careta, la careta en nom científic, i també anotem peixos iuna, mantes, i al final també creem totes aquestes dades, tot aquest mapa s'agrupen com estan presents en aquesta costa del Garraf. Sí que és veritat que, clar, per exemple, documentar els peixos espasa, com es distribueixen, és molt més complicat, perquè un peix no necessita sortir a respirar. O si volem documentar els taurons, que n'hem vist, no ens passa el mateix. Aquests taurons no necessiten sortir a respirar, per tant, són observacions esporàdiques i ocasionals. Aprofitem en aquell moment que passem pel costat seu i ella està a superfície i registrem aquesta dada. I d'aquí també va sortir una observació molt interessant d'un sol raig que va córrer molt per xarxes socials i per les notícies i també per donar a conèixer, aquí a la costa catalana en general, ja no només a la costa del Garraf, tenim la presència de taurons, de mantes i de molts altres peixos que normalment desconeixem o només coneixem quan ens tanquen la platja perquè arriben 2 tintoreres i sembla aquí la pel·lícula de Tiburón. Són uns animals que estan presents, que formen part d'aquesta xarxa tròfica, de tot aquest ecosistema, i s'ha de conservar. I al final tota dada que puguem recollir i que en un futur serveixi per poder protegir aquests animals o per poder protegir l'ecosistema serà benvinguda.
Aleshores, nosaltres també ens és superimportant sempre dins del món científic el que ha passat molt és que tenim projectes superinteressants que estudien els dofins d'aquesta comunitat, però es crea un article científic i es fa molta difusió dins del món científic, però a vegades aquest coneixement no arriba a la gent. Aleshores, com a entitat, des de l'inici, des de la seva creació, es va considerar que un dels pilars fonamentals havia de ser l'educació. Tot aquest coneixement que nosaltres extraiem, totes aquestes dades curioses que nosaltres traiem, la idea és divulgar-les, ja sigui amb xerrades com les que estem fent avui, xerrades com les que farem demà al Port de Sitges, a les 6 també, donar-les a conèixer. No? Fem cursos de formació. Avui, per exemple, hem passat molt per sobre de com diferenciem espècies, de quines característiques, per què trobem el dofí molar a prop de la costa i no el trobem a les zones dels canyons submarins. Doncs tot això ho aprofundim més als cursos de formació sobre cetacis i tècniques d'estudis que desenvolupem. Si algú està interessat, us podeu escriure sense cap problema i us enviem tota la informació. Fem activitats per a escoles, també, que hem iniciat, el 2022 vam elaborar tot un pla formatiu per a les escoles i ara l'hem activat, aquest 2023. I també desenvolupem xerrades temàtiques, doncs, ostres, a mi m'interessen les tortugues, ostres, a mi m'interessen els peixos o les meduses, doncs tot això intentem també fer-ne difusió i oferir aquest coneixement a la gent. I com podeu col·laborar al final? Doncs tenim diferents formats de col·laboració. El primer de tot és fer-se persona amiga. És una quota anual de participació i això més t'ofereix uns descomptes en diferents activitats, per exemple en els cursos, en les sortides, t'ofereix descomptes en productes que tenim a la botiga també, prioritats en aquestes sortides, tot això té uns avantatges. I al final és una manera també de col·laborar, ja us dic, són 40 euros anuals, no és molt, i és una participació que ens ajuda moltíssim a nosaltres a poder engegar coses, a poder engegar projectes i noves iniciatives. Fer-se Timer, no? És aquesta plataforma que et pots donar €1 al mes, al final acaben sent 12 euros anuals, i també és una font d'ingressos més petitoneta, però que ens ajuda. Qualsevol manera de participar és benvinguda. Tenim una manera de col·laborar, que és aquesta Adopta un Dofí, no? Que està relacionada amb la fotografia que veieu. Aquestes dues noies tenen una làmina d'Ina3 on tenen la imatge d'un dofí, en aquest cas, no recordo si eren uns caps d'olla o un dofí molar, però tenen uns dofins als quals li han ficat un nom i, a més, el que es fa és té un cost i es pot fer com un seguiment d'aquest animal. Nosaltres diem quan s'han vist, on s'han vist, amb quins individus, si es torna a veure amb el pas del temps i tot això, no? Al final és una manera diferent de poder participar amb l'entitat. Enviar-nos fotos i vídeos d'observacions. Com us comentava el Carlos, tenim un projecte Amics del Mar, que és un projecte de ciència ciutadana, que ja es va desenvolupar amb la manera que la gent participi en la conservació. Sí? No només ens interessen o no només volem les dades que estan preses amb un equip científic al darrere. Ostres, si jo surto un dia a navegar amb el meu veler, o soc pescador, o treballo amb un ferri que va a Balears, i veig un grup de dofins, ara amb els mòbils realment podem enviar les ubicacions. Pràcticament tots els vaixells tenen sistemes de navegació a bord que et permet obtenir la dada de la posició exacta. Doncs aquestes observacions a nosaltres són superútils. A més, hem pogut confirmar que amb dades recollides a través d'aquests projectes de ciència ciutadana les hem comparat amb les que nosaltres traiem amb el projecte científic i tenen la mateixa validesa, o sigui, no són diferents unes de les altres. D'acord? El que li dona més força a aquestes dades del públic general. D'acord? Participar a les sortides. Nosaltres, totes les nostres sortides, menys quan el Covid no ens ho va permetre, han sigut obertes al públic. També ha sigut la manera que hem tingut per finançar-nos com a entitat. Hi ha unes places que sí que estan ocupades per l'equip d'investigació, però hi ha unes altres places obertes a qui vulgui. Podeu venir i així apreneu també totes les dades que agafem, curiositats, sempre fem una explicació dels animals que veiem, dofins, balenes, els peixos, ocells també, sempre els expliquem,
i al final és una manera de participar també molt activa en el dia a dia i en la tasca que fem al camp directament. Fer una donació sempre són benvingudes. De tant en tant rebem donacions d'empreses particulars, no? Va haver-hi una empresa, per exemple, que ens va fer uns laboratoris, que ens va fer una donació perquè havien eliminat els gots de plàstic en el laboratori i amb els diners que s'havien estalviat de les compres d'aquests gots de plàstics d'un sol ús, doncs els van donar, ens van fer una donació a nosaltres, a l'associació. Doncs tot això sempre és benvingut. Després van fer unes activitats amb ells per donar-li una mica per arrodonir tota aquesta experiència. Participant als cursos de formació, com us comentava. Realitzem cursos de formació sobre els cetacis i les seves tècniques d'estudi, també sobre aus marines, sobre sistemes d'informació geogràfica. Això, si entreu a la web, en l'apartat dels cursos, trobeu tota la informació i si no ens podeu escriure, que també us la podem enviar sense cap tipus de problema. Participem amb estudiants. Hem elaborat conjuntament amb diferents estudiants treballs a finals de carrera, també amb estudiants de batxillerat. Els ajudem a desenvolupar els seus projectes de final de batxillerat relacionats amb els cetacis o també hem participat en alguns de tortugues marines. I també hi ha la possibilitat de participar a l'entitat fent-se persona voluntària. El voluntariat no sempre són sortides al camp. Penseu que per aquelles 40 llargues sortides que hem fet navegant, passem moltíssimes hores més de les que estem navegant passant les dades a l'ordinador, analitzant les aletes, fent mapes, traient conclusions d'aquestes observacions. Tot això al final acaba sent un volum enorme de feina. Llavors, sempre hi ha molts formats de voluntariat. I per últim, Carlos, també dos productes que hem llançat molt recentment al mercat, que el teniu a la nostra web, són a l'esquerra, no? Teniu la guia de cetacis del Garraf, que és una guia que hem desenvolupat amb totes les espècies que veiem de manera regular aquí al Garraf, on les hem observat nosaltres amb les dades que realment hem tret, d'acord? I moltes dades interessants d'aquestes espècies. I l'altre és un pòster mida DIN A3, que també presenta totes aquestes espècies amb aquestes il·lustracions que també són pròpies de l'associació, fetes pel Gonzalo Jara, i realment és un pòster superxulo on s'explica també una miqueta els diferents noms que té cada espècie i l'estat de conservació que tenen. D'acord? I crec que ja acabem amb això, d'acord? Ara teníem pensat també, si teniu algun dubte, alguna curiositat, alguna pregunta, doncs podeu aprofitar. Aquí el que teniu és la nostra web, suposo que ja la coneixeu també, i les nostres xarxes socials, que si no ens seguiu, us convido a que ens seguiu a Facebook, Twitter i Instagram, i també al nostre canal de YouTube, on anem penjant, no? Intentem desenvolupar vídeos de manera regular, de resum de sortides, de tasques que realitzem i tot, així que si us subscriviu al vídeo, al YouTube, també us arribaran les notificacions de nous vídeos que realitzem. I amb això acabaríem aquesta xerrada. Qualsevol dubte ens els podeu preguntar ara. I de coses que hagin sortit aquí, al final hem fet un resum. No podem tractar en aquestes xerrades totes les espècies que ens agradaria, si no estaríem 2 dies com estem en els cursos i qualsevol coseta, qualsevol dubte ens el podeu preguntar sense cap problema. Moltes gràcies a tothom. He vist que l'Alba, la nostra companya, us ha passat el link pel xat de la web de com col·laborar. No sé si podeu obrir-vos els micròfons. Mira, el David ens pregunta si algun cop hem vist algun tauró a la sortida. Sí, és més, us passaré l'enllaç del vídeo que vam enregistrar d'aquest sol raig que comentàvem. A veure si el trobo. Ho teníem a xarxes socials. Va ser un vídeo que va córrer molt
i sí que en veiem. Ja us dic, no és una espècie, o els taurons així en general, no són uns animals que veiem de manera molt regular, ja que el que us comentava són animals que no necessiten sortir a superfície per respirar, per tant, els veiem quan tenim la sort de coincidir en el mateix lloc. Però allò sí que és sort, no hi ha cap tècnica ni res. A nivell de feines de camp que fem com a voluntariat, bueno, primer de tot dir que és la part, lògicament, on més gent pregunta i més gent vol col·laborar, però tampoc és la part que més oberta tenim des d'un principi per a qualsevol voluntari, no? Creiem que bueno, com bé ha dit en Ricard, darrere d'una sortida hi ha una feina tremenda abans de preparació de la sortida i una feina tremenda després de comparar aletes, com analitzar totes les dades que anem obtenint i bueno, el que demanem normalment és una implicació primer en tota aquesta part de darrere i quan veiem que les persones doncs, realment mostren un interès per el que és la conservació de la fauna marina i els projectes que realitzem, doncs sí que es van obrint les possibilitats de formar part de l'equip de camp, per dir-ho d'alguna manera. Tot i que també explicar, no? que a vegades si veniu a les sortides potser heu vist molt al Ricard, ho heu vist molt a la Montse o a l'Oriol o a mi, però darrere d'aquestes sortides hi ha una feinada increïble de molta gent que no surt a les sortides. L'Alba, que és la persona que us estava escrivint des de comunicació, doncs és una persona que no surt regularment a les sortides, però és una persona que li encanta la conservació de la fauna marina, no? I es dedica a tot el tema de comunicació de l'associació. Aleshores, responent una mica a quines feines de camp feu al voluntariat, bueno, pues la feina de camp al final seria la sortida, no? el fet d'anar a obtenir dades per poder realitzar l'estudi. No sé si hi ha alguna pregunta més. Deixem un minutet i si no ho deixaríem aquí. Es poden portar GoPro a les sortides. Nosaltres en portem, però no... Bueno, només nosaltres. Al final, quan gravem vídeos amb una GoPro des de dalt del vaixell, hi ha un petit risc des de poder caure a l'aigua a poder causar algun tipus de molèstia o mal a l'animal i ens el reservem per persones de l'entitat. De fet, també s'ha de dir, nosaltres obtenim les fotografies i vídeos dels animals perquè tenim un permís del Ministeri, però per poder fotografiar i enregistrar animals que estan en llistats de protecció, ¿vale? d'espècies a protegir, calen permisos de la Generalitat o del Ministeri. Per tant, nosaltres no... Bueno, es fan vídeos amb mòbil i hi ha gent que porta la càmera, però amb la GoPro normalment no. El que fem és que nosaltres portem una i quan considerem que el moment o l'animal és suficientment rellevant per poder jugar-nos-la a causar-li una petita molèstia, en el cas que se la causéssim, doncs aleshores sí que l'utilitzem. Però no és algo que les persones que venen com a tripulació externa doncs poden fer. També una cosa és que nosaltres compartim, sempre fem, no? Tenim l'equip de fotògrafs que està participant a les sortides i les fotos que es fan o la selecció de fotos que es fan després es comparteixen amb les persones. Reben un correu i es comparteixen. En quin sentit? Pues, per exemple, en el moment de fer un albirament, no? Si el fotògraf té certa prioritat a l'hora de poder-se moure per poder-se col·locar en el lloc que li vagi bé. Què pot passar? Que per logístiques de tothom, tothom no tingui aquella foto perfecta, doncs es fa una selecció i es comparteix tothom. El David comenta que si es poden penjar a les xarxes socials els vídeos
de cetacis, es poden penjar, però sempre remarquem una cosa, no compartim ubicacions. Veureu que nosaltres, fins i tot quan fem les nostres publicacions, en cap cas sempre ens fem referència a la costa del Garraf. Per què? Perquè no volem crear un efecte crida. No volem crear de dir, avui aquí a la capçalera, al punt exacte, 40 graus, tal, no sé què, hem vist un grup de caps d'olla, pum, i el dia següent tenim allà 4 o 5 embarcacions buscant això. Doncs no ho fem. El motiu, ja us el dic, per evitar aquest estrès. Si fem totes aquestes observacions, sí que es comparteixen les ubicacions amb la Generalitat i amb el Ministeri a nivell de que aquestes dades siguin útils per la conservació en aquests dos estaments públics. Però res més, al final fem això. De fet, el vídeo del Sol Raig va ser publicat bastant després de fer l'albirament, i també dir, un dels motius principals de per què el vídeo està fet i s'introdueix en aquell moment una GoPro és perquè des de fora, des de dalt del vaixell, no podíem assegurar quina espècie era, i és una manera d'obtenir 10 segons d'imatges que ens permetin identificar bé l'animal. També dir que a nosaltres, per maques que siguin aquest tipus d'imatges, en els cetacis no ens són útils. El que nosaltres ens dediquem a fer és a obtenir fotografies de les aletes per poder identificar els individus. Sí, penseu també que per els estudis que realitzem, al final agafem dades de comportament, agafem dades dels individus, quins individus estan presents i quins no, a través de les fotografies, que en altres xerrades ho comentem, les tècniques que utilitzem, avui no ens dona temps, però al final el vídeo, la fotografia subaquàtica és una fotografia o un vídeo a nivell sobretot comunicatiu, ens dona poca informació més enllà de, en el cas del tauró, poder identificar l'espècie, però els dofins en general, rarament, si no l'has pogut identificar des de la superfície, rarament el podràs identificar sota l'aigua, perquè vol dir que està molt lluny. Responent a la pregunta de la Cristina, la Cristina ens pregunta quins són els impactes més destacats que detectem respecte de l'ésser humà durant els estudis. I entenc que també formen part d'un coneixement per preservar els hàbitats. Impactes que trobem o impactes que observem. Bàsicament hem vist l'impacte aquest en les aus marines de la pesca del palangre, és un impacte que hem pogut constatar i tristament viure de molt a prop. En el cas dels cetacis sí que hem observat alguns dofins que tenien, fins i tot s'ha compartit a xarxes socials, alguns dofins que presentaven plàstics, en aquest cas eren com bosses, no eren xarxes ni res de l'estil, però com mig enganxats en el cos, i al final aquests plàstics no només estan presents com a pell, sinó que també els ingereixen, tristament. I una altra problemàtica que tenen aquests animals però que no constatem en el nostre dia a dia són l'acumulació de contaminants. Al final tots aquests animals que estan a les parts altes d'aquesta xarxa tròfica, d'aquesta piràmide tròfica, acumulen molts dels contaminants que tenien les seves preses. Abans vaig llegint les preguntes, d'acord? I vaig responent que ara s'han acumulat totes. Això de la vela que comenta l'Albert, nosaltres sempre sortim amb el motor. Sí que de vegades estenem una vela, però és per qüestions de quan el mar està molt mogut, per guanyar una miqueta d'estabilitat en el vaixell, però sempre anem a motor, molt a poc, però anem amb motor. I el motiu és simple, són dos. Quan vas a motor, si has de maniobrar, les distàncies, és molt més ràpid maniobrar, girar, ¿vale? I a més, si anéssim a vela perdríem camp de visió, només veuries el costat en el que estàs del vaixell i difícilment veuries l'altre si no t'hi trobes allà. I hi ha un tercer motiu i tot, i és que aquí a Espanya tenim una regulació per tot el que fa a la navegació amb cetacis. Hi ha un reial decret que especifica com s'ha d'actuar quan et trobes un animal, ja sigui en motius científics, ja sigui en motius lúdics, que tu estàs navegant i de cop et trobes un animal al mar, com has d'actuar.
I en aquesta reglamentació s'especifica que s'ha de navegar a motor, pels motius que ha comentat el Carlos, sobretot per temes de seguretat de cara a les persones i als animals. I que no sempre, normalment a més, nosaltres sortim quan les condicions meteorològiques són una, que acostumen a ser que no fa vent pràcticament, o fa molt poquet vent, i tenim poca onada. Per tant, la vela, com a molt, ens ajuda a estabilitzar una miqueta, però poqueta cosa més. No ens permet afegir una velocitat extra, no permet estalviar benzina, res. D'acord. I, de fet, una mica relacionat amb el que tot just deia ara el Ricard i amb la pregunta de la Cristina, un altre dels impactes que hem pogut detectar nosaltres és la secció d'aletes, segurament a causa del xoc amb alguna embarcació, que té una mica de relació. En David ens pregunta per què vam canviar d'ubicació de la sortida del Garraf a Sitges. A nivell d'estudi no ens implica absolutament res perquè l'àrea d'estudi és la mateixa i la distància als llocs que hem d'arribar per fer l'estudi no ens molesta, és el mateix, i simplement hem canviat de Sitges a Garraf perquè ens ha sorgit una bona oportunitat que hem valorat que ens era interessant i hem fet aquest canvi. L'espècie que més freqüent veiem amb cries. Bueno, realment això, totes les espècies que hem observat, les hem vist amb individus petits. Per exemple, durant l'època dels mesos de juliol, ja portem uns quants anys observant de manera regular grups de caps d'olla amb cries, i a més amb cries recent nascudes. Però també hem observat dofins molars amb cries, hem observat dofins cistats amb cries. Clar, al final, si mirem la freqüència en la que veiem una espècie, el dofí llistat s'emporta el rècord, és l'animal que veiem més aquí a les costes del Garraf. I per tant, segurament és l'espècie que hem vist amb més cries aquí a la costa del Garraf. En proporció no t'ho sabria dir, però ja et dic que totes les espècies, no totes, perdó, hem vist de dofí molar, de dofí llistat, de cap d'olla gris, de catxalot també hem vist individus no cries, recent nascudes, però sí individus joves, del qual també hem vist individus joves, del cap d'olla negre, aquest any que n'hem observat hi havia cries també per allà, el sípfid no, que és l'únic que els individus que hem vist són individus adults. També l'observació del sípfid dura literalment 15-20 segons, 2 minuts, si tens moltíssima sort, i llavors costa determinar mides i edats dels individus. Bueno, doncs sembla que no hi ha més preguntes. Si us acut alguna pregunta després, podeu escriure a través de les xarxes, que les respondrem també. Si coneixeu algú que penseu que li pugui interessar, que sapigueu que demà estem al Port de Sitges fent la mateixa presentació. I res, animar-vos a seguir col·laborant amb nosaltres, a sortir amb nosaltres a descobrir aquest món fascinant de la fauna marina i sobretot dels cetacis. I moltes gràcies per haver-vos connectat i participat. És divendres a la tarda, no és la millor hora potser, però Déu-n'hi-do la de gent que ens hem connectat i estem molt contents de que hagi estat així. Moltes gràcies a tots i totes per escoltar-nos. Doncs ho deixem aquí, desconnecto el xat.